Bueno, tenim així a Joana. Joana, benvinguda després d'un periplo d'un lloc tan lluny i algunes activitats intenses en el País Valencià, no? Sí. Sabeu que Joana García Cabrera, Jiménez García... García Cabrera soy yo. Montes García. Montes García. Bueno, pues Joana es periodista, va ser, es cofundadora de l'agència El Meu Marketing Digital, es redactora també del Salto, de diari... Ha treballat encarregada de projectes estratègics municipals i europeus, ha estat de responsable de comunicació en una consultoria política i s'ha especialitzat en una redacció de peces periodístiques de distints tipus i col·labora en distints mitjans. Ha sigut membre del nostre equip de València Clara i Transparent en l'últim trimestre del 2022, fins que va marxar a la Índia com a cooperant, que ara ens contarà la seva experiència com a periodista i com a cooperant. I dir-vos que, bueno, ha sigut més coneguda, va faltar alguna de les sessions de l'anterior temporada. Li ficarem falta. Perquè va ser detinguda com a periodista per cobrir una acció de l'emergència climàtica, que recordareu del Museu del Prado, que també després te preguntarem en quina situació estàs d'aquest tema, no? Perquè periodisme d'acció, periodisme ciutadà, és important i que no tinga, no se puga callar, no? Perquè dona una visió diferent. Bé, doncs pues, avui volem que ens expliques la teua experiència humana i professional a l'Índia. Com ha sigut? O sea, què impacte? Perquè, clar, ese país tan lluny d'ací i tan contrastable, tan, el país més poblat de tot el món, de tota la Terra, pues, que contamos esa experiència. I també, primer, com va decidir, no? Emprendre esa aventura. Sí, jo crec que això, bé, abans de res, m'alegre molt d'estar ací, altra vegada, perquè, bueno, vaig estar tota la primera temporada, però a més se veu que ha hagut una millora perquè començarem així un projecte superxicotet i tal, i ara se veu molta més professionalització, més avanços. Gràcies. Estic molt satisfeta d'estar ací. Bé, doncs, lo de l'Índia comença en realitat perquè és una beca Erasmus Plus Pràctiques que pot ser siga útil per a algú que ens està escoltant. Si eres estudiant universitari o... No, per exemple, jo ho he fet com a recent titulada. És a dir, jo ja havia acabat els meus estudis de periodisme, però vaig demanar-ho mentre estava estudiant periodisme l'últim curs. Aleshores, és una beca que dona la Unió Europea per a que tu tingués experiències extracurriculars en altres països i, en principi, té que tindre vincle en el que tu has estudiat, no? El que passa és que aquesta organització, ja us contaré a lo llarg del xerrem, però era un poquet xunga. I també és un fenomen que pense que s'ha de parlar perquè no és aquesta organització en concret, sinó que n'hi ha una tendència a que en aquests països empobrits, no? Perquè bueno, està el terme empobrits, està el terme en vies de desenvolupament, però bàsicament aquest és un país empobrit que n'hi ha organitzacions locals que s'aprofiten de aquest tipus d'estudiants que venen de fora i que venen en beques o el que siga per a traure fons per a una organització que bueno, l'ètica i el treball que fan és... Se podria discutir, sí. Aleshores, sí, això, jo me'n vaig allà en una beca europea. Què has estat, tres mesos? Està tres mesos, que a més la gent me diu, però per què la Índia? Perquè a més fins la gent d'allí se sorprenia de, però per què has escollit la Índia? I és gràcies perquè jo volia un país on fera calor i parlar en anglès. I a part d'això, perquè la Índia pensa que és un país que al fi i al cap és un país empobrit, en realitat és un país molt ric, el que passa és que la deixadesa política i la corrupció no fan que aquests diners se repartissin de manera equitativa, però és un país prou ric per a, en comparació a tres països empobrits, no? No vull dir que siga tan ric com Alemanya, per exemple, no? Però sí, que és un país que el PIB està el 6, mentre que en Espanya estem en el lloc 14. Vull dir, el PIB és més alt que en Espanya, però la diferència de classe que tu veus en aquest país és abrumadora, o sigui, és com... Tu així, si eres classe baixa, tens un mínim, una dignitat humana, no te mors de fam. Allí, ser pobre és no saber si vas a menjar el dia següent, vamos. La percepció que tenim d'això antiga de les castes continua existint?
Continua. El que passa és que és una cosa molt curiosa perquè és la pròpia cultura índia la que de vegades fa que s'endarrerisga aquest avanç i aquest intent d'esborrar el que ve a ser la diferència de castes, que al fi i al cap no és més que un classisme, perquè al fi i al cap es reflexiona. I què passa? Que hi ha mesures de discriminació positiva per exemple, n'hi ha un percentatge dels llocs de l'Estat, el que ve a ser el funcionariat, etc., que està destinat a persones de la casta més baixa, que són els Dalit, però les pròpies persones en les zones rurals, com creuen en la reencarnació, què passa? Que on estava jo, que era, jo estava en Nova Delhi, aleshores la gent no tenia tant aquest pensament tan així, tan, no sé, sí, perquè, clar, culturalment arraigat. No? El tamany de la Índia és com tota Europa, no? Hi haurà moltes realitats. Són un país com set vegades Espanya, o sigui, no és tan gran com Europa, però és una... és prou considerable. Que també s'ha de dir que, bueno, se considera el país més poblat del món, no se tenen exacte, perquè no se fa un cens des del 2011, però per càlculs que s'han fet, se considera que el 14 d'abril, el dia de la República Espanyola, va ser el dia que la Índia va ser el país més poblat del món, malgrat que és més xicotet que Xina, que també havia sigut anteriorment, o sigui, està el número 2, però és més xicotet, aleshores la població, o sigui, per metre quadrat és molt més ampla. I el que es comentava és això, que la gent... com creu en la reencarnació, encara que tinga la possibilitat de millorar la seva posició econòmica i el seu benestar, moltes vegades ni tan sols ho accepten perquè diuen no, algo mal l'hauré fet en la vida anterior, aleshores en aquesta vida jo he de patir. Tinc que purgar. I en la següent, tinc que purgar, sí. I en la següent ja milloraré. Que també vos dic que això passa en les zones rurals, on jo estava la gent tenia un altre pensament. O sigui, que riu-te tu del marc referencial que diguem així, del control que n'hi ha de desempoderament de la ciutadania. O sigui, allí és molt més clar i més dur, no? És més clar i més dur, però malgrat això tampoc m'agradaria que la gent es quedara amb aquesta idea, perquè, clar, per exemple, jo com a reportera vaig escriure un article per a El Salto Diario, que se pot llegir, se diu La revolució massiva de los agricultores indios, i així parlava que no ha plegat... degut a la precarietat periodística que n'hi ha, sobretot des de la crisi del 2008, que es va retallar sobretot en reporterisme internacional, etc. Aleshores, ara les notícies que ens arriben internacionals és per agències de comunicació que fan com un prototip estàndard de esta és la notícia i aleshores és una còpia en tots els mitjans de comunicació. Wow. Aleshores, no va arribar aquesta informació, però en el 2020-2021 va haver les manifestacions més massives de la història de la humanitat, siga que estem parlant d'algo heavy, que eren, pense que 45 milions de persones, igual m'estic equivocant ara, però eren molts milions de persones, que eren sobretot agricultors, classe obrera, bueno, gent que es dedicava bàsicament a aquest sector, i que van fer una manifestació massiva perquè el govern neoliberal extremista que n'hi ha ara, que és de Narendra Modi, que és el president actual des del 2014, doncs volia fer una reforma de les... és un poc complex, però és bàsicament com és la compra i venda de, dels productes agrícoles, de les frutes, verdures, el gra, etc. I va ser massiu. I a més és que el moviment... bueno, tot això va ser organitzat pels partits comunistes índios, que per cert en Kerala, que és una zona de la Índia que està més al sud, jo estava al nord. És que la Índia, clar, no pots parlar de la Índia com una cosa, és tan divers, i ahí està el partit de la Índia elegit de manera democràtica, comunista, i està ahí governant. I aleshores els partits comunistes tenen molta força en la Índia, sobretot per a aquestes classes més empobrides. I tu com a periodista, com ho has tingut per accedir a fons, fer el treball de recerca i tot? Ha sigut senzill? Has tingut traves? Conta'ns un poquet. Doncs clar, és que jo he estat els 3 mesos, que en veritat és poc, perquè jo pensava, la gent que envien aixina, jo que sé, que t'envien a Orient Mig a cobrir algun tipus d'acte, o sigui, de succés, el que siga, jo no pense que una persona, o sigui, no sé com funcionarà, vamos... però tu no pots enviar a una persona i d'un dia per l'altre que de repente te faci una notícia en tot el context històric i tal, perquè jo vaig escriure esta notícia, pense que a principis d'abril, i jo ja duia 2 mesos, saps? Però, o sigui, el primer mes és simplement per adaptar-te. Sí.
Jo me recordo que parlaven quan abans de que t'anares i sí. sobre el xoc psicològic també, no? Com sí. va ser ese xoc? Perquè clar, és són altres paràmetres, altra cultura, altra forma d'entendre, de, mm-hmm. no? Què recordes dels primers més impressions? Perquè a mi me diuen, l'olor, per exemple, és un tema, no ho sé. A mi no em va xocar tant, però perquè l'olor xoca més quan vas en estiu, perquè està ahí donant-li el sol i com les vaques estan soltes i fan caca per totes parts, doncs li dona el sol i això és un poc, no és el més agradable, no fa olor a roses, vamos. Però quan jo vaig anar que no, ja me vaig encarregar jo que no farà tanta calor. O sea, en realitat era primavera, que allí ja feia igual 30 graus, però ostres. No feia, sí, és que fa prou calor, a més és una zona prou desèrtica. Parlem de Nova Delhi, perquè sí. clar, com he dit, sí, és que l'Índia és un país de contrast. Una xifra, per exemple, Nova Delhi, quants habitants ne té? Ostres, no recordo de memòria, però pot ser 40 milions. Ho sí. puguem buscar? Bueno. És que és una barbaritat, o sigui... És que és una metròpoli, dices, que és bestial, no? Perquè... És que sols... Jo vivia a les afores de Delhi. Sí, de Delhi, exacte. I clar, sols per arribar al centre jo tardava quasi 2 hores en metro. En o sigui, metro? Sí. O sigui, és que estem parlant de... Sara ho està mirant. A veure si l'is. Però estem parlant de molts milions. O sigui, és la ciutat més poblada... 249.900. Ui. Molta Nueva población. Delhi, 29, Nueva Delhi, 29 14, millones. 14 29 millones de habitantes distribuidos en 9 distritos donde se encuentran 821 mujeres por cada 1000 hombres. Bueno, sí, en la Wikipedia li estic 29 milions. Sabeu què passa també? Que com les institucions són tan deixades en algunes coses, estem parlant que des del 2011 no se fa un cens. Mare meva. Aquestes dates, tal qual m'heu ficat, sí, del 2011. Des del 2011, exacte. Aleshores, que... Vull dir que igual la població són més o menys milions. La qüestió és que és una burra. Vull dir, és una cosa que en totes parts n'hi ha tràfic, en totes parts n'hi ha gent. Sí, és, a vegades és un poc massa. I perquè no li he contestat a Sara el que m'havia comentat i les fonts. Doncs això, clar, el primer mes... Jo és que quan arribi allí... ara, si voleu, profunditzem en això... Però jo anava a fer unes pràctiques que acaben no siguent les millors pràctiques del món, de fet acaben siguent prou roïns, en poques paraules. Però sí, jo perquè també... Perquè tu inicialment anaves a un tema sobre dones, menstruació... Dones, menstruació, etc. Aleshores jo també, jo soc periodista freelance, així en Espanya col·laboré amb El Salto, aleshores estic acostumada com a buscar-me les castanyes, no? Com se sol dir... I jo anava allí amb la intenció que ja havia parlat en alguns contactes des d'Espanya mitjançant xarxes socials, sobretot, que la veritat és que és una ferramenta extraordinària per a aquestes coses. I jo havia contactat amb moviments socials que treballen pel clima, que treballen en la lluita climàtica, en la justícia climàtica, etc. Aleshores, allí ja entré en contacte amb, per exemple, Fridays for Future. Allí no està Extinction Rebellion, perquè Extinction Rebellion és un moviment de gent blanca en més drets, o sigui, bàsicament, perquè clar, jo diria, però aquestes accions, és que per exemple en la Índia, tu així eres innocent hasta que se mostre lo contrari, en la Índia eres culpable hasta que se mostre lo contrari, o sigui, lo que regís el dret bàsic ja és diferent, aleshores no... Certes accions, que pot ser accions més directes, allí no es poden arriscar a fer-les perquè les repercussions són molt, molt, molt més grans, no? Inclús pot ser que te neguen els visats, no pots eixir del país, n'hi ha molta gent que vol estudiar fora, en màsters, etcètera, no? Aleshores, bueno, jo em poso en contacte en aquestes organitzacions i sobretot és a través d'ells que m'anaven, vaig conèixer més periodistes ja, vaig anar a manifestacions d'allí, per exemple, va haver una huelga global del clima, en el mes de març vaig anar allà a cobrir-la, vaig conèixer més periodistes, em van donar més contactes i així és com se va fer, no? Jo pense que el periodisme, la veritat és que eixint al carrer és com se fan aquests contactes. I quina visió, què mos contes dels mitjans de comunicació indis? Pues com, perquè, com els espanyols. Malament, sí. No, és que vull dir, pot ser la gent que s'enga Radio Clara sí que ho sabrà, no? Però és que al fi i al cap, en Espanya està Grupo Planeta, Mediaset i Concedia l'altre. Bueno, no em deixarà. Prisa, i el Grupo Prisa. I en aquests tres grups se controlen tots els mitjans de comunicació, menys estem parlant del Salto, Contexto i Acció, Infolibre, etc. No? El Diario.es, que també, bueno, el diari està més mainstream, però
que també funciona per subscripcions. Tu has de mirar si funciona per subscripcions per saber si te pots fiar. Majoritàriament estem parlant. Aleshores, en la Índia, més de lo mismo. Vull dir, mitjans grans, controlats... bueno, és que em parlaven, sobretot en els moviments socials que jo vaig anar coneguent allí, dient que era molt estrany que un mitjà mainstream gran cobrira una protesta ecològica, parlara d'algo que no siguera el discurs oficial, oficial del govern. O sigui, era, n'hi havia alguns, però clarament costaven de trobar perquè no sóc local d'allí. Això és en el temps integrant. En el no? temps, clar, preguntant a periodistes, perquè clar, jo en les manifestacions sí que coneixia periodistes que potser estaven més involucrats en moviments socials i en bueno, ser la veu del poble i ser la veu de les demandes de la població, que al final és el que hauria de ser el periodisme, i no fer publicitat de les grans companyies, grans empreses, o inclús de la versió del govern. I que està molt bé que tu digues la versió del govern, però contrasta-la, no? Perquè... lo més probable és que no estiga dient mitges veritats, o que fins i tot no estiga siguent sincer, no? I què més temes tan sorprès? No de sé... el xoc i això, no? De, o sea, quan t'arriba, per exemple, a mi m'ha sorprendre, o sea, una part bona de la Índia és que, i això passa en la majoria de països empobrits, i és el tema de que la gent és molt entregada, tu és molt amable. A mi mai me ha faltat de res, en seguida la gent te convidava a ta casa, que ai, pots vindre a dinar quan vulguis, te pots quedar a dormir, el que siga, no? Inclús la meva companya d'habitació, que primer era una xica italiana, però després se'n va anar i vinga una xica d'allí, em va regalar un sari que valia un pastissal, perquè pues no sé, li vaig caure bé. Un sari és com el tratge típic d'allí i tal. Que guai. Sí, no. O sea, la gent super simpàtica. Podria haver vingut avui vestida del podria... sari. He dut uns pantalons de la Índia, el que passa que no es veuran. I els pendents també. I els abacades també són molt xules. En càmera després s'està veient. En càmera es veurà. Molt bé. Tenia una crida de... un missatge de Manolo Molins que se retrasava, però que està a punt, que està en el taxi. Jo dic, ah, pues aprofitem i tenim més temps per xerrar en tu, perquè teníem ja que estàvem acabant, no? Bueno, pues... Què aconsellaries tu per a la visió de la Índia? És a dir, aquesta visió que tenim d'un país tan llunyà, que quasi és, com diria, els elefants, però després està Bollywood, que després està el gran desenvolupament tecnològic que ne tenen. Totalment. Molta gent que treballa en call centers per a tot el món des de la Índia, perquè els sous, m'imagino que no sé si té xifres o comparatives de l'economia, com de subsistència allí. En fi, què mos dius d'això? Perquè, clar, és una imatge... que tenim molt complicada, no? O la part de hippie d'anar-se'n allí a Samarcanda o anar-se'n no sé què, no? A Rishikesh, tot això, sí. No, la típica frase de ves a la Índia que te va a canviar la vida o no sé què, així, no? Te la canvia, bueno. Però no té per què serà bé. Jo he estat també físicament molt malalta perquè el mitjar d'allí és com super diferent i tal. Però bueno, bé, o sea, no va passar res greu ni res, però... clar, és que la Índia és que és tan gran, és que depèn d'on vagis, i també n'hi ha una diferència molt més gran que si vas de Castelló a València. Vull dir, vale, són dues ciutats molt diferents, costums diferents, però bueno, més o menys, però sí, és que la Índia, és que tu vas d'un lloc que té el mateix tramo que Castelló a València i te trobes cultura diferent, vestimenta diferent, o sigui, més o menys la mateixa arrel, en realitat la cultura més o menys la comparteixen tots, però sí que és de veres que és un país de molt de contrast, no? I bueno, què aconsellaria jo? A veure, bueno, la Índia, ja dic, has d'anar mentalitzat de que és completament diferent. O sigui, però és que és en tot, perquè quan jo vaig arribar, per exemple, inclús per a entendre on he jo d'anar a comprar, perquè la distribució dels carrers era diferent, la manera de comprar era diferent. O sigui, per exemple, així en un carrer tens un supermercat o el que siga. Allí era com que n'hi havia mercats segons el sector barri, on vivies, si és que allà li dien sector. Però sí, segons el barri n'hi havia un mercat, però en tot... igual vas a un mercat pensant que pots comprar allí, però allí no n'hi ha menjar i n'hi ha roba, i dius, ostres, tal. I a més, és tot molt de... o sigui, en el mal sentit de la paraula, però és anarquia pura i dura, en el sentit de que tu agarres, te dona la gana construir una casa així, pues, pels teus
tal, que ho construïssis ahí. I no n'hi ha com una regulació, sobretot no tant per a les cases, perquè això més depèn de la zona i tal, però sobretot per als comercis. És que qualsevol se planta ahí una parada i com que no necessita, saps, com... cap permís de res. Així sempre ha sorprès el sistema d'autoregulació del trànsit, per exemple. No sé si és... O sigui, ese moviment permanent... Ah, no segueix ninguna norma de trànsit, ninguna. A més, com no gasten ni intermitent ni res, tot el rato tenen que estar pitant el claxon, que jo de veres pense que està 3 mesos en alguna part del cervell inflamada, perquè jo en un moment és que no podia ni escriure ni llegir, me costava molt perquè tot el rato era com sentint sorolls. I per com... les nits també. Per les nits, jo tinc que dormir en tapons totes les nits. I mira que jo, sí, i jo no estava davant d'una avinguda gran, jo estava en un carrer prou normal que no passen massa cotxes, però és que cada vegada que passa un cotxe pitava, que no n'hi havia necessitat, és que hi ha un acte reflexe, no sé, i si no era això, eren les vaques, que claro, se posaven a... Què és el que fan les vaques? Mugir, no? És que no sé com se diu en València. Si no estaven els gossos, n'hi ha jauries de gossos per totes parts, que o se peleaven o el que siga, i si no... I el parlar, l'anglès, què tal de control? La ciutat m'imagina que sí, no? Sí, la població índia té molt bon nivell d'anglès, molt, molt, molt bo, sobretot la gent de classe mitja alta, mitja o molt rics, no? La gent de classe baixa que no té accés a l'educació no entendran, però fins i tot quan tu tenen a un suburbio que eren escoles molt cutres i tal, l'anglès era obligatori i feien diverses assignatures en anglès, però no sols per la neocolonització que perdura en la Índia, que és el que tu comentaves del call center i tal, que ara comentem, sinó també perquè la pròpia Índia té, pensa que més de 200 llengües, aleshores per entendre's entre ells mateixa ja és complicat, perquè la gent del sur si emigra al nord no entén hindi perquè parla tamil, aleshores han de parlar anglès, que és com la llengua comuna entre tots, per entendre's entre ells també, però evidentment això és per la colonització que va haver dels anglesos allí, que va acabar en 1947 però que encara perdura moltíssim. I a més, tot el tema de que estava comentant José Ignacio de la mà d'obra barata és molt real, perquè per exemple jo tenia una amiga allí que estava en un call center i claro, ella resolia problemes de clients estadounidens i anglesos i cobrava pues, de l'ordre de 300 i pico euros al mes. Ostres. Clar, que allí és un sou mig. Aleshores, clar, estem parlant de que totes les empreses internacionals tenen allí una sede, totes no, però les grans, per exemple, HP, qualsevol empresa de cotxes, i en el tema d'enginyeria els indios van super, super avançats, n'hi ha molt bones universitats i n'hi ha moltes persones índies que aconsegueixen beques per a treballar com en empreses grans, perquè realment són molt bons en enginyeria. Tot el món que coneixies era o enginyer o metge, una de les dues. També n'hi ha molta gent que va operar-se a la Índia dels Estats Units perquè tenen molts bons metges i el tractament és infinitament més barat, no? Com en Estats Units no tenen la sanitat pública. Sí. Bueno, pues, escolta, molt xulo, no? I has tornat amb ganes de... Tens ganes de tornar? Mantés contacte amb alguna de la gent de mi? No, jo no tornaria i no ho recomanaria. Però bueno, 3 mesos intensos, no? Han sigut 3 mesos intensos, però és que és de veres que és un país que dona molta ràbia de vore per el que vos comentava, perquè és un país... És el país... l'altre dia ho comentava una amiga que estava allí també, italiana, i diu, és que en tota Àfrica n'hi ha 10.000 milionaris i en la Índia n'hi ha no sé quants cents. Vull dir que és una cosa que dona ràbia de veure, perquè tu veus que n'hi ha molta gent que té molts diners i el bé que te traten a tu com a estrangera és de veres que entre ells no són tan hospitalaris, perquè la gent rica índia, la gent pobra, jo els he vist tratar-los molt mal, inclús classe mitja, classe més baixa, perquè la diferència és abismal, no? Aleshores és un país que si tens sentit crític dona molta ràbia de veure la inacció, lo bé que podria estar i lo mal que està, perquè la gent assumia la corrupció com algo que era part del sistema, no intentant lluitar contra ella ja ni tan sols, perquè era com sí, és que som molt corruptes, però i què fem? Pues estan ells al poder, no? I a més és que seguís guanyant perquè... Des de 2014, i supostament la Índia és... Ells se vanaglorien a ells mateixa, no? Vull dir, el president Narendra Modi, que és del partit d'extrema dreta,
se van a glòria dient que la Índia és la democràcia més gran del món. I aleshores és com... Val, però el més probable és que n'hi hagi molt de compra de vots, com clar. Ha passat així, de fet, en Vox. Per això igual, n'hi ha moltes similituds en Espanya també, en algunes sí, cases. Sí, és una qüestió internacional. Sí. Pues, moltes gràcies per estar així, esperem que te reenganxes. Anem a donar pas ara a la píndola, perquè teníem anunciat a Manolo, però se ve que s'ha perdut per el camí, Manolo Molins, que també parlarà de les característiques de l'extrema dreta en els connectant joves, que també és internacional. Que no? Sí. Vull dir que, pues posem la píndola... endavant. Moltes gràcies. Te pots quedar entre en vosaltres, Joana. En quede. I així sent els testimonis, que segur que són superinteressants. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.